Honorable consellera de Salut, honorable senyora Marina Geli. Senyor president, senyora diputada, com vostè diu, portàvem 4 anys amb voluntat política per part del govern de Catalunya i ara, finalment, la comunitat valenciana hi hem subscrit un primer protocol per fer efectiu els acords del 2009. Aquest protocol, igual que el que tenim amb el govern d'Aragó des de fa molts anys, on un ciutadà s'escriu en un centre de salut amb independència que sigui d'Aragó o sigui de Catalunya, on hi ha un únic model de transport sanitari, o compartim professionals, etc. O, per descomptat, l'Arnau de Vilanova és l'hospital de referència de molts ciutadans a la franja. Això és el que farem també el 2009 amb la comunitat valenciana, amb l'àrea de la Sénia, que no coneix de fronteres perquè no existeixen. Per tant, el que farem és una col·laboració amb els centres de salut, amb l'Hospital de Verge de la Cinta, amb l'Hospital de Vinaròs, també un únic model de transport sanitari i d'activació, també en conjunt amb les forces de seguretat, però hem anat més enllà. Li deia que també vam posar, jo vaig posar sobre la taula, el debat sobre, li he dit que el 50% quasi dels estudiants a la Facultat de Medicina de Tarragona són valencians, o més del 30% dels estudiants de l'Escola d'Infermeria. Per tant, aquí hi ha un debat que sobrepassa aquesta consellera, però que finalment també té, curiosament, l'Hospital de Vinaròs també té problemes de personal. Per tant, també hi ha un debat sobre la formació de grau, de postgrau, de formació continuada, compartir professionals entre comunitats, etc. I també en l'àmbit de la recerca. I finalment també vam acordar amb el conseller Manel Cervera del País Valencià, donat que som dues comunitats semblants en alguns aspectes, on la pressió del sistema sanitari, amb 1 milió, tant Catalunya com València, en el llarg dels últims anys d'increment poblacional, on hi ha elements de facturació que passa per l'Estat, amb els desplaçats, amb els turistes, o altres elements de recerca i innovació. Per tant, jo crec, senyora diputada, anar a València a signar un acord que tindrà a veure amb la millora, la simplificació dels habitants de la conca de la Sénia, de la mancomunitat de municipis de la Sénia, però que anirem una mica més enllà per anar junts amb la consolidació dels respectius models sanitaris.